A Balaguer, la Maite té una malaltia neurològica que li provoca la paràlisi d'alguns músculs i això li dificulta poder respirar. A Barcelona, el Marc té un problema de defenses i sovint agafa infeccions greus. És semblant al que li passa al Joan, de Cornellà, que també té un dèficit a les defenses que fa que tingui menys energia i el fa vulnerable als virus més comuns. I aquí ets tu. Tu, que dones plasma a qualsevol lloc, estàs omplint una bossa molt especial que permetrà donar vida als altres. Sabies que aquesta simple bossa de plasma té el poder d'ajudar a tractar qualsevol d'aquests pacients que ho necessiten? El viatge del teu plasma fins que arriba a ajudar-los és llarg i sorprenent. Això és el que passa després de fer-ne la donació. El mateix dia que l'has donat, el teu plasma arriba a la seu del banc de sang. Un cop aquí, l'analitzem per assegurar-nos que el podem utilitzar en pacients. Pot ser que usem el plasma directament, per exemple, en cas d'hemorràgia durant una operació o en cas d'accidents greus. Però del plasma també n'extraiem proteïnes que es converteixen en el tractament de múltiples malalties. T'expliquem com els preparem. Primer, unim el teu plasma al d'altres persones que, com tu, n'han donat. Després, l'enviem a un laboratori especialitzat en l'extracció de proteïnes del plasma, com ara les immunoglobulines. Són molècules petites que ajuden al cos a lluitar contra les infeccions i contra les malalties del sistema de defenses. Són molt poderoses i són l'ingredient principal d'una gran varietat de tractaments. Les proteïnes, un cop extretes del plasma, ja es consideren medicaments i tornen al banc de sang, on es conserven i des d'on s'envien als hospitals. Alguns tractaments a base de plasma requereixen tantes immunoglobulines que per preparar-los calen desenes de donacions de plasma. En concret, a Catalunya ens fan falta 65.000 donacions de plasma cada any, més de 200 donacions cada dia. Nosaltres, els professionals del banc de sang, treballem 24 hores al dia, 7 dies a la setmana perquè la teva donació arribi a qualsevol punt de Catalunya i a les persones que ho necessiten més. Hem ajudat a millorar la qualitat de vida de la Maite, del Marc, del Joan i de milers de persones que, com ells, necessiten medicació feta en plasma per poder seguir amb el seu dia a dia. Cada donació ha viscut un viatge de vida sorprenent que comença amb tu. Apunta't per donar plasma a donasang.gencat.cat/plasma.